de cap. Quantes hores hauré dormit? Una aspirina m'aniria bé. Hola, perdona'm... T'has preguntat mai per què som com som? Nosaltres mateixos som propietaris de les característiques que ens defineixen com a persona? La nostra vida es desenvolupa a través d'un destí predissenyat o el nostre futur incert el definim nosaltres en cada decisió o acte que fem? Totes aquestes preguntes es centren en una sola premissa. Tenim o no el control del nostre futur? Potser la vida real la podem sotmetre a les nostres resolucions. I la nostra vida paral·lela la podem controlar. Com? Quina vida paral·lela? Sí, amic meu. Estic parlant dels somnis. Durant la fase REM, les neurones que provoquen les al·lucinacions a la vida real estan actives. Per això, els somnis sembla que siguin reals, però els pots controlar. T'estàs referint als somnis lúcids, no? Exacte. Aquests són més reals i no tan extravagants com els altres. I els puc controlar, no? El primordial per poder-ho fer és adonar-te de que realment estàs somiant. Pregunta tu a tu mateix. Es veu clar amb la il·luminació, ja que no pots modificar el nivell de la llum. Si te n'adones de que realment estàs somiant, tens el control de tot el que passa. Tota fantasia o desig que vulguis, el pots tenir. Els somnis són com una mena de successió d'imatges i de sensacions aparentment sense sentit, però que reflecteixen l'activitat de la teva ment. Però és molt més que tot això. És el camí directe al teu subconscient. I allà és on rebem tota la informació des del dia que vam néixer. I si no te'n recordes al despertar d'un somni, no és perquè sigui un error d'enregistrament de la informació, sinó que és un error en la recuperació de la informació. Però per saber-ho, hauries de recórrer a la hipnosi. Tot i que es veu que hi ha un altre sistema. Es veu que si et quedes quiet, et concentres just en el precís moment en què et despertes del somni, ho recordaràs tot perfectament. Ho aconseguiràs? Però què m'estàs dient? Que tu, el bar i tot això d'aquí és un somni? Això ho has de veure per tu mateix. La vida és un moment, un instant, una gota d'aigua dintre de l'oceà del temps, on nosaltres hi naveguem. Evidentment no sabem què és el que ens espera l'endemà quan obrim els ulls i ens endinsem al primer dia de la resta de la nostra vida. Sí, tot és una repetició. El mateix patró una i una altra vegada que comporta determinades situacions, experiències, diàlegs, traumes, inseguretats. Som el que vivim. Somiem el que som. Vulguis o no, des que vas néixer, tot el que has viscut, tant sigui bo o dolent, ha influenciat a la teva vida onírica. Les nostres pors més profundes, nerviosismes, inseguretats, ansietats, tot això influeix a tenir malsons. Però poc podem fer nosaltres al respecte. Només el transcurs de la nostra vida les decideix per nosaltres. No oblidis que per recordar tot això quan despertis t'has de quedar quiet i concentrat. Molt concentrat.
Segons Freud, l'inconscient és la part de la nostra ment que ordena tot el que pensem i sentim. I si pensem i sentim és perquè hem tingut experiències prèvies que han desencadenat aquests estímuls. I aquests estímuls tenen activitat quan somiem. Però, si el que somiem no forma part del passat, sinó del futur, significaria que pensem i sentim experiències que encara no han passat. Però gràcies a l'empirisme, el nostre subconscient podria deduir el que experimentem en el somni, no? Però és que no estic parlant de situacions ja viscudes que el teu subconscient podria preveure que tindrien lloc en un futur, sinó que l'experiència onírica resulta tan inèdita, real i desconcertant quan la somies, que deixa com una estranya sensació a l'interior que diu: això passarà. I alguna cosa em diu que tu no podràs recordar el que estàs vivint ara. Ah, no. Però si sóc conscient que estic somiant, i si puc tenir el control, també puc saber quan despertaré. Algú va dir: només els teus sentiments són els arquitectes del teu destí. Per saber-ho, hauries de recórrer a la hipnosi. Tot i que es veu que hi ha un altre sistema. Es veu que si et quedes quiet, et concentres just en el precís moment en què et despertes del somni, ho recordaràs tot perfectament. Ho aconseguiràs. No oblidis que per recordar tot això quan despertis t'has de quedar quiet i concentrat. Molt concentrat. Ja et pots despertar. ¡Puta! ¡Cabrón! ¡Ah! Ja ho tenies, tia. Los sueños son experiencias reales que ocurren en un mundo no material y no físico, pero que el propósito de los sueños es entender que más allá de la realidad que tú vives en tu día a día, hay una pura ilusión que realmente tiene mucha información tuya. Acceder a los sueños te pone en contacto con tu propia sabiduría. Los sueños lúcidos en realidad es cuando tú realmente te haces consciente dentro de los sueños y eres capaz de intercambiar y modificar información de los sueños. Personas que se le puede producir, pues te digo que básicamente no hay tipos de personas, porque eso sucede de una manera espontánea. Entonces, con una práctica, donde hay unas técnicas para que tú puedas aprender las técnicas para poder realmente crear sueños lúcidos, se podría llevar a cabo. Si no, no. Solamente son conceptos de la mente. En realidad para los sueños no existen los malos sueños. Es la forma como tú vives por la noche el sueño lo que te da la definición de mal sueño. Cuando tú duermes por la noche, lo que estás haciendo es perder conciencia del cuerpo. Cuando pierdes conciencia del cuerpo, pierdes conceptos de lo que es tu propia identidad. Entonces, malos sueños en realidad no existen para mí. Simplemente son condicionantes de estados físicos, pues porque realmente hay resistencias frente a imposibilidades de cosas que yo no sé vivir. Para la mente trabaja con los pensamientos a nivel temporal. Entonces, para la conciencia, en ese estado que no trabaja y se baraja en el tiempo, puede tranquilamente estar prediciendo el futuro. Le llamamos premonitorio porque simplemente lo que estamos haciendo es poner una definición. Para la conciencia no existe el tiempo, entonces no hay nada premonitorio. Son cosas que realmente pueden suceder.